els lucífers existeixen. Ombres, homes sense identitat, tots lligats per l'honor d'un antic i sagrat pacte. No tenen nom, mai l'han tingut. Ja no ha arribat, l'últim destí és la ciutat, on l'or del Rin està enterrat, centre del món. Cotxes i el rumor de rics i pobres al seu nord. Comença el joc. Un instant que passa el tren arribarà al mateix centre comercial. Berlín s'ho val. Cabarets multicolors, la sopa que atenta el jugador aparador com un gran cristal. Sempre durant els següents anys, li serà lliurat a la persona elegida allò que ells anomenen el coneixement, un protocol secret que des de segles coneix només un Lucifer, un portador de la llum. Això, a dia d'avui, encara és un misteri.